Molt bé. Bona nit, companys de lluita. Avui estem així per a participar-vos d'un nou projecte valencianista, un projecte il·lusionant, un projecte per a aportar solucions, un projecte per a donar veu i representació al poble valencià, un projecte polític que ens permeta defendre la nostra essència, les nostres llibertats, les nostres tradicions, la nostra economia, en definitiva, els nostres interessos. Aquest projecte es diu Acció Nacionalista Valenciana. Tots sabem que ha sigut en les entitats culturals on s'ha mantès viva la flama del valencianisme i s'ha fet permís de les publicacions, els cursets de llengua valenciana i cursets de tantes altres matèries que formen part del nostre variat i extens patrimoni cultural. També s'ha fet permís de conferències, així com aportant presència en fires i actes divulgatius. Accions totes encaminades a difondre i donar a conèixer la cultura valenciana per una banda i per una altra, i moltes vegades sense que ens donàvem compte d'esta altra vertent, donant a conèixer al poble dormit de València que els valencianistes existim. Fem veure que hi ha una alternativa a les mentiroles oficials, donant la possibilitat, portada fins ara pels estaments oficials, d'estar i sentir-se orgullosos de ser valencians. Gran, llarga i interrompuda ha sigut la llavor de les entitats culturals, com és el cas del GAP. Des de les primeres passes de la democràcia va ser això. La pressió de les entitats culturals en el carrer aconseguia algunes de les reivindicacions del poble valencià, com va ser el restituir l'ús de la nostra ensenya nacional, la senyera, tal com l'heretaren dels nostres antepassats des que ens donaren el privilegi de mostrar la corona real desplegat junt a l'asta, ressaltat per un fondó blau. Això, junt a l'himne, i algunes parauletes que hem recuperat com servici en compte de servei, eixida en compte de sortida, xiquet en compte de noi i poc més, és tot el que hem aconseguit. Pronte vam veure que la pressió en el carrer va resultar insuficient. Les decisions les prenien els polítics i un moviment atomissat, incapaç de juntar les seues forces i de parlar en veu única, no és rellevant. Els polítics no s'ignoraren, ans que les nostres atengueren les reivindicacions dels veïns expansionistes organitzats i disciplinats que reclamaven el nostre com a propi i ens varen convertir en moneda de canvi. Cadascun dels passos donats per les administracions, tant central com autonòmica, han estat encaminats cap a la dissolució de la nostra consciència nacional col·lectiva. Nos neguen com a poble, perquè un poble sense consciència és fàcil de doblegar i de governar. No contents en negar-nos el nom, la llengua i el nostre ser per impedir el nostre ressorgir, ens estan desarborant econòmicament. Han desmantellat les nostres files, han desmantellat les nostres indústries, han afonat els nostres comerços, nos neguen l'aigua per als nostres llauradors, ho estan malbaratant tot. Per a dir prou i parar tot aquest destarifo només ens queda una eixida, obtindre presència política a les institucions, alçar la nostra veu i posar en el seu lloc a d'aquells que campen lliurement per la nostra casa portant tot allò que els és de profit. Uns altres han intentat aquest camí i no han arribat a aconseguir l'objectiu. Tots tenim en la ment el fracàs d'Unió Valenciana i és bo que ho tinguem present. S'ha d'aprendre dels nostres errors. La nostra és una oferta política diferent, clara i il·lusionadora. Diferent perquè ens creguem el nostre missatge. No ens avergonyim ni de ser valencians ni de ser valencianistes. Això ens fa diferents a tots aquells que opten per sucursalismes, tant si és de Madrid com si és de Barcelona. Ens fa diferents d'aquells que es diuen valencianistes i amaguen la seva condició perquè diuen que això no ven políticament. Per a nosaltres no és una qüestió de vendre, sinó de ser, i nosaltres som. Ens fa diferents el creure en allò que defenem i ho manifestem en cadascuna de les nostres accions. No tenim prou en dir que defenem les normes del Puig. Ho fem activament, usant-les, aplicant-les, difonent-les. I no tenim prou en això, sinó que a més denunciem els atacs que patís la nostra normativa, no ja de fora, sinó des de dins. Denunciem públicament a l'Obra Penat i a la Real Acadèmia de Cultura Valenciana, entitats al servici del Partit Popular. No ens oblidem partit que ha legalitzat el català en València. Els denunciem pel seu servilisme i actitud contraris a tot el moviment valencianista. Els denunciem per confondre els valencians de bona voluntat, per donar unes passes darrere de les altres camí cap a l'unificació de les normatives valenciana i catalana.
Cap de València Interellat pot continuar a dia d'avui tenint com a referent a d'aquestes entitats, ni en lo cultural ni en lo lingüístic. És l'hora de pegar una punyada a la taula i dir prou. Nosaltres, des d'Acció Nacionalista Valenciana, procurem reconèixer a la secció de llengua de l'Institut d'Estudis Valencians com a l'únic referent lingüístic vàlid per als valencianistes. Des d'esta secció treballen els filòlegs i lingüistes que van ser desplaçats de la RAC per a aquesta poder acostar-se lingüísticament a les normes de la UDL. Fruit d'aquest acostament va ser la rebutjable variació ortogràfica plasmada en la nova accentuació que aplica la RAC, a més d'unes altres variacions lèxiques amagades que van introduint paulatinament en el diccionari general. Al mateix temps, la nova accentuació va ser targeta d'entrada per a aquells que en representació, entre cometes, dels valencianistes entraren en la UDL. Volem i demanem del món cultural una postura clara i forta de distanciament en aquells que han pres camins que els ajunten del moviment valencianista. Si han decidit abandonar la lluita valencianista per mig de la tercera via, que no ens arresteren en ells. Mantinguem-nos fidels com sempre ho hem fet. Demanem el recolzament unànime dels valencianistes a les normes del Puig consensuades, la qual cosa implica, a més d'afirmar que se segueixen, fer-ho. Rebutgem, per tant, contundentment les normes accentuistes que propugnen des de la RAC, perquè representen l'identitat del trencament i la divisió dels valencianistes, i un pas cap a la dissolució del valencià dins del català. Des d'Acció Nacionalista Valenciana volem donar solucions. El tema cultural, identitari i lingüístic és irrenunciable i innegociable. Però no centrem únicament la nostra actuació en aquests temes, sinó que, a més, prestem especial atenció als problemes dels ciutadans, en tots els àmbits. Nos posicionem com el que toca, servidors públics que busquen solucions per als ciutadans, i ho fem en clau valenciana, buscant la manera de resoldre les qüestions, aconseguint fomentar i donar fortalesa a la nostra consciència de poble. Per què Acció Nacionalista Valenciana i no una de les altres opcions que se presenten supostament valencianistes? Doncs per això, precisament, perquè algunes agrupacions són únicament això, supostament valencianistes. Agrupacions que es neguen a defendre les normes del Puig o que opten per unes altres normatives. Seran tot el que vulguin, però quan s'autonomenen valencianistes no es poden donar més crèdit que quan fa el PSPB o el PP o Compromís. De valencianistes res. Un exemple d'esto seria el que ha eixit de Convenció Valencianista, el Partit Poble Democràtic, partit des del qual s'han negat a veure's nugats a les normes del Puig, impedint que figurara referència alguna cap a les normes en els seus estatuts. Això sí, han actuat en coherència en l'actitud mantinguda en Convenció Valencianista, on s'impedí que se donara recolzament a dites normes. Hi ha unes altres agrupacions, però no he vist en elles la coherència suficient de dir que recolzen una normativa i en acabant seguir-la en els seus escrits. És per tot això, i per la determinació que ha demostrat Acció Nacionalista Valenciana en defendre l'identitat valenciana, que he decidit formar part d'aquest partit polític i lluitar des de dins per aconseguir fer de València un poble del que sentim-me orgullós. Compte en vosaltres per a dur a terme tal tarea. Gràcies.